Videotutorial. Avui la temàtica anirà de seguretat. Part superior de la dreta, apretem Gestiona el compte i el que farem serà activar la verificació amb 2 passos. Anem a Seguretat. Seleccionarem l'última opció, Verificació en 2 passos. Apretarem a Començar. Ens demanarà un altre cop la contrasenya del nostre correu per verificar que siguem nosaltres i sortirà el número de telèfon que vam afegir a l'hora de crear el compte. Dona 2 opcions, missatge de text o trucada, però el que farem és triar una altra opció, sol·licitud de Google. El que farà, com podem veure, és detectar automàticament el nostre dispositiu i ens enviarà un missatge cada cop que vulguem entrar al nostre compte. Fem prova-ho ara i el que rebrem en el nostre dispositiu mòbil és una imatge com la que podem veure a la dreta. Només haurem de fer que sí i ja estarem dins del correu. Penseu que cada cop que algú, o en aquest cas nosaltres, intentem entrar al nostre correu electrònic, ens sortirà aquest missatge. Si li donem que no, es denegarà l'accés. D'aquesta manera, tindrem el nostre compte més segur. Ara veurem com podem enviar un correu en mode confidencial. Aquí tenim un correu de mostra. Anem a la icona del costat d'Inserir imatge i s'obre una finestra en la qual podem programar la validesa d'aquest correu, és a dir, després d'aquests dies el correu ja no estarà disponible, s'autoborrarà de la safata d'entrada del destinatari i com volem que rebi la contrasenya, sense missatge de text o per missatge de text. Això és sobretot pels usuaris que no són de Gmail. El destinatari rebrà que el correu és confidencial, però fent doble clic automàticament s'obrirà. Serà completament transparent. Un cop configurat, ens avisa de quina és la caducitat d'aquest correu. Ja està llest per ser enviat.